tralles de comunió. Ai, mare. Molt bonic, Sí, no? sí. Un tocat ahí, Ai. Aquests tocats es compraven No, fets, aquests ja, tocats es comprava Pilar, es feia Pilar la sombrerera. Ah! I alguna que també el feia ella, D'ací de Burxassot. Ah, del Anàvem a Burxassot. Vale. En el metro Vale. anàvem. Bueno, això té molta feina, i el Sí, moño i i tot. el moño, tot. I el traje, que hueco, ahí. I el traje, mare meua. I el traje, mare meua, parece que siga de tul. Uf. Parece que siga de tul. De totes formes seria organdí suïsso. Ah, Entonces se feia molt l'organdí suïsso, de fil. sí. Molt bonico. I després se feu l'organza. Després vi que l'organza, que jo la meva cunyà tenia, tenen ara torres, que són els autobusos. Sí, Me portava l'organza de seda natural de Suïssa. Mare meua! Ostres, de Suïssa. Caramba. Quan anava de viatge, en els que feia viatges a Suïssa, Sí. me portava metros, però Que d'un preu espantós, de barato. Ja. Y entonces vingué l'organza organza de seda natural. Que barbaritat. Pero l'organdí és la tela que se pot llevar en casa i molt bonica, que se feien els bolcaes de batejar i trajes de comunió. Que barbaritat. Sí, però clar, després vingué l'organza de seda natural, que era més fàcil, no s'arrugava tant al cosiro i era més pràctic de planxar i tot. I l'organdí és molt bonic, és molt blanc, però s'arruga molt perquè és de fil, però tenia més netejat que l'organza. Se pot llevar en casa, si saben un poc tratar-ho. Claro, sí. I tot això. Que barbaritat, madre meva. Sí. I el raso pues, també és molt bonico, el raso de ser natural, para les sinagües. Ah, clar. Però les sinagües, no? Perquè És el raso, vaja, n'hi ha una sinagüe, pues està el cancan. Primer el cancan, de volants de tul. Després està les sinagües de raso, de cotó, m'agradava a mi de cotó, perquè era més, se podia llevar també, però n'hi ha raso de seda també. I després el traje. I després el traje. Mare meva. I la direcció eren vostès. Claro. A veure, que queden algunes gracioses. Bueno, en fi... Sí, després ja vingué esta època. Esta època ja era de l'any, esta coroneta ja se portava, me pareix que en l'any, ja més avant, molt avant. Jo, per l'estil de la coroneta, que ja en una temporada que se portaven coronetes, pues seria igual en l'any paca 60, en el Sant Oïssa. Clar. Sí, 60. Bueno, molt bonic, igualment. Pareix més senzill que l'altre, pareix un poquet. Sí, és una tela... Però ahir hi ha molt de detall també, eh? Sí, però això és batista bordà, eh? Això és? Batista bordà. Entonces ja la coroneta, al veure la coroneta, perquè entonces jo sé d'un tatge que l'ha reformat, que l'ha arreglat pa més avant, i és batista bordà, que ja se comprava aixina, eh? I se combinava, i a lo millor quizá la falda tinga algo també d'això. Era batista bordà. Sí, no? Sí, pues era tot el traje, batista bordà, tot. Després vinga la batista bordà també. En aquests anys se portava molt la batista bordà. Era molt fineta, era un bordat, i ja portava la tele, saps? Sí, clar. I ja portava la tele. Jo me preguntava, dic, això com... No, jo portava la tele. Clar. Sí. Que barbaritat. Per l'estil de... Claro, imagina't. Bueno, así es la familia, estos son los abuelos. Ay, este es Gloria y este es José María Mollá. Y mira, y Mari Carmen. ¡Ay, qué bonita! Ay, y la abuela, los abuelos. Claro. Ay, madre. Y esta será Gloria, la que tenía la comunión, Gloria. Sí. Bueno, si també batista bordà. Sí, bueno, ara ja ho sabem, per tota la vida. I també la... Y, claro, estas cortinas precioses que la moda no se fa. Es que esas cortinas son una maravilla. Això és malla. Això és malla. I hi havia gent que se dedicava a fer malla, a teixir malla. Es compra aquí en València, a lo millor? O si és comprar, o n'hi ha malles fetes, eh? Clar. Fetes en casa. Sí. És preciós, eh? Per això s'ha de saber teixir-ho. Clar. Bueno, per anar de comunió les dones anaven molt senzilletes. Sí, és que entonces eren més majors de l'edat que tenien. Sí, molt més majors. Uf, és que ara, fíjate, jo tinc 77 anys. Vostè la veig molt jove. Vaig complir el dia Sant Vicent, Ferrer.
Madre meva. Vaya. Ostras, que... Te digo que entonces, en esta nueva edad, entonces ya estaba en madre de Déu. Claro, tot el motllo replegat blanc Mare de completament i vestides pues, discretament. El estil que era entonces. Claro. Sí. Aquesta és la mare d'Enric Cunyat, el que va ser alcalde, Enric Cunyat Ah, la tia Maria? Sí. La tia Maria era molt bona modista, eh? Ai, mira, d'ella no me'n recordava jo. Mos va dir, sí. No me'n recordava, però bona, eh? Però el que passa és que això, que és molt sacrificat, Això és l'Agullà. d'antes de guerra. És que tiene una disciplina... Clara. Sí. Que bé. Sí. I això també és molt antic. Això, jo crec que aquestes són les mateixes xiques d'antes, més o menys, no? Sí, s'han posat perquè és... Aquesta és la que hem vist Perquè abans. són bastant diferents, els Una de les Ai, dues germanes. sí. Esta és Dolores, jo crec que això és Dolores. Vale. Sí, això és Dolores. Que bé. La Remedios, això sí que la coneguda. Esta. Remedios, la dona de que va ser alcalde l'home. Però Ah. era fadrina, entonces. Claro. Són xiquetes ahí, Sí. Igual tenen 15 Luis Granell, Sí. que va ser alcalde. Clar. Bueno, els trajes, pues, el mateix, molt bonics, molt diferents també, Sí. A veure esta. Molts detalls, A veure. Este traje está bonito. Ahí, Sí. I esta portava una bateta també molt, entonces més moderneta, més avançada, perquè aquesta era que es cosien en València. I era sonata. Clar. Claro. Aquesta xica millor aniria de dol. Pues de dol, que entonces portaven molt de dol. Molt de dol, sí. Els volantets i aquestes coses, clar, ho havien de fer tots vostès. Sí. Aquests detalls. Però veus, eixe ja se n'ix un poc de lo normal. Sí. D'entonces. Sí. I aquestes, pues, el mateix, bueno, Sí, pues, molt elegants. molt totes. elegants, totes, Molt, sí. I molta diversitat, Sí. Se treballava moltíssim. Sí. I estaven molt al tanto, vamos, que sabien molt. Molt bé, sí. Sí,